Saps allò que vas fent camí i vas coneixent llocs, vas coneixent persones, vas coneixent emocions, fruites que no havies tastat mai, i això vas coneixent i vas trobant-te coses, i un dia jo em vaig trobar amb mi. I llavors vaig comprendre que mai és massa. Mai és massa. Soc el que regala llum als del costat. I em sento viu i alegre aquí, a la plaça, mentre revelo els cors cada veritat. Enllà d'aquests murs, de tots aquests murs que si no movem no farem lloc per ballar més, enllà dels murs hi ha un cercle que no es trenca, on tot s'abraça. I el bosc s'ha fet jardí, l'amor innat, que jo sóc responsable del que em passa i al jo petit li dic totalitat. Les coses venen soles cap a tu i em dic coses d'aquestes quan em poso a parlar amb mi, perquè a vegades parlo amb mi però estic parlant amb mi i alhora no. Has fet molts canvis, em dic. Has fet casar les ombres i el que llu. Per fi has comprès que aquí sols hi ha intercanvis i som com si fos un gran garatge de l'univers i en el seu lloc s'hi posa un altre i els buits sempre són plens i tot allò que és ple també sempre és molt buit. És una cosa com un joc de paraules. Serà que tot serà una simple il·lusió? Cadascun de naltros som recanvis en aquesta gran família del món. Tot u. Ja ho sé que a vegades sóc una mica tot u. A vegades sóc una mica tot u.